La Marea Groga, la Marea Blanca, Grup Cultural Garrigues, Castellers de Lleida, Orfeó Lleidatà, Cercle de Belles Arts i l'Associació Arts de Cullera. Explica'ns una mica el que és. La Marxa Són és una iniciativa impulsada... No. Sí, és una iniciativa impulsada per Amics del Camí dintre del projecte de Reinicia Catalunya, que el que pretén és visibilitzar el desig de que dintre de Catalunya es creï una democràcia participativa i de manera vinculant amb el Parlament de Catalunya, de tal manera que totes les decisions que pugui tenir la ciutadania tinguin un pes de decisió, que és assolim la categoria de subjectes polítics amb decisió, i per visualitzar això fer una marxa per tota Catalunya. Hi ha quatre columnes, la columna de Ponent, la columna de Llevant, la columna Sud i la columna Metropolitana, que són les que recorren tota Catalunya, portant aquest missatge i assolint a cada indret consensos d'opinió per part de la ciutadania, perquè el que pretén és crear una opinió paral·lela a la parlamentària que sorgeixi del que s'està endegant a Catalunya, de tal manera que puguem articular aquesta trama o aquesta xarxa de decisions per part de la ciutadania que volem que arribin a ser vinculants. Volem demanar al Parlament que arribin a ser vinculants. Llavors, que hi ha diferents columnes que arriben aquí, aquí hi ha l'acte central, comenta'm una miqueta això. Doncs pues mira, tenim la columna de Ponent, que va sortir de Puigcerdà, la columna de Llevant, que va sortir de Berga, la columna de Sud, que va sortir de Benicarló, i la columna Metropolitana, que és per la zona de Barcelona. Doncs la de Ponent, que és la que arriba demà, va sortir de Puigcerdà el dia 22 de juny, i arriba demà 13 a Lleida. Després totes les columnes se'n van a reunir-se a Montserrat i el dia 31 ens reunim allí tots plegats. Porten una arca on s'aniran depositant totes les decisions assolides per consens a cada un dels indrets per on han anat passant la marxa, mitjançant aquesta articulació democràtica que es porta a terme, que és un dels actes, els actes que fem demà l'únic que fan és aixoplugar aquestes assemblees petites de consens per part de la ciutadania. Miro el cartell i veig que també hi ha marxes locals, no? O caminades locals. Sí, hi ha trams, no, dintre de cada columna hi ha trams de marxes amb diferents dificultats i petites perquè les es pugui apuntar només. No és que vinguin tots els que surten de Puigcerdà i arribin aquí, sinó que van fent trams, la gent pare on vol, s'enganxa on vol i se van afegint. I la columna que arribarà demà aquí, aquesta ve de Puigcerdà, dius? Ve de Puigcerdà, el que passa és que segurament demà no arribaran apenes caminants perquè d'entre setmana no caminen, però han anat fent trams i la gent s'han anat quedant als trams que ha pogut. Alguns potser arribaran des de Puigcerdà, però potser seran poquets. Vull dir, una continuïtat seguida no l'ha tingut la columna. Ha set tram per tram, l'han anat fent localment. Ara, demà doncs aquí físicament no arribi ningú caminant. O potser sí, no ho sabem segur. Sí, algú arribarà. Sí que arriba gent. Algú arribarà. No, des d'allà no, és perquè hauran set de l'últim tram. Del tram que ve de Corbins i dels trams que s'han anat fent a la llarg del camí. Llavors, aquests trams, la gent demà esperem que vinguin i els volem rebre i volem donar-los la benvinguda. I Lleida volem fer que hi hagi una trobada i un manifest potent i per això les 12 entitats culturals i socials estem aquí a recolzar-ho. Estem amb elles. I aquí portem uns dies amb totes les companyes i companys col·laborant-hi i fent que la tasca, i demà convoquem i volem que tot Lleida sigui aquí amb nosaltres, a donar-los la benvinguda, a donar-los tot el que es mereixen, perquè anem, com diu molt bé la meva companya, de punta a punta de Catalunya. I això és històric i això és important, que tots hi siguem. I fem per la mainada, farem un menú especial per la mainada i per la gent gran, i fem un preu popular de 6 euros, molt econòmic, tindran un soparet fresc, una beguda i una macedònia molt bona.